Molins de Rei va celebrar el Dia Internacional per a l'Eradicació de la Violència Masclista contra Dones i Nens, un acte on es va reivindicar també els drets polítics, civils i socials de les dones. L'acte es va celebrar a la plaça de Catalunya i regidors i regidores del consistori van llegir el manifest institucional de condemna de les violències masclistes. És necessari que les polítiques públiques portin al capdavant la lluita contra la violència masclista i la lluita feminista. És necessari que tots i totes siguem capaços de reconèixer on estan les conductes masclistes, les conductes de violència masclista, que la posem de relleu i que lluitem contra elles. Unes violències que, com apunta el manifest, tant es poden donar en espais familiars, al carrer, a l'escola, a la feina, a internet i a tot tipus d'institucions. Així doncs, es va posar en relleu la importància de la denúncia i el fet de donar visibilitat a moviments feministes. S'ha posat en evidència que el problema no són els espais públics, els locals d'oci o les festes populars, perquè aquestes violències masclistes també les patim als nostres llocs de feina i a casa. Les dones hem trencat el silenci i no farem ni un pas enrere. Diuen que una societat té els nivells de violència que pot tolerar i nosaltres hem dit prou. Ens hem alçat amb el crit de sororitat, jo sí que et crec, germana, perquè no hi ha cap altra resposta possible front a aquest greu atac contra els drets humans. Els moviments feministes han sortit al carrer dia rere dia i han cregut sempre en les supervivents. Han fet saber que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat. No volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades. Cridem juntes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. A l'acte organitzat per l'Ajuntament també hi va participar Amnistia Internacional i va comptar amb una actuació a càrrec de l'Escola Municipal de Música Julià Canals. Ja per acabar, es va cloure l'actuació amb una simbòlica encesa d'espelmes.